Continua sense resoldre's el problema de les avaries a les escales mecàniques i ascensors de la part més alta del Carmel. Des de fa setmanes no funciona el primer tram d'escales mecàniques del carrer de l'Alguer. Estava previst que la reparació finalitzés el 7 de juliol, però no s'ha complert el termini. També fallen els 4 trams d'escales del carrer de Feijó, que segons un cartell haurien d'estar reparades el proper divendres. Els veïns denuncien que a banda de la poca eficàcia del servei de manteniment, les escales sovint pateixen actes vandàlics per part de joves que les aturen de nit. A més, l'ascensor inclinat del carrer de l'Alguer continua sense funcionar des del 10 de juny i no es preveu que s'arregli fins al 24 d'agost. Tant aquestes escales com els ascensors són molt utilitzats pel veïnat, ja que comuniquen amb la biblioteca i el CAP del Carmel. Aquí las escaleras, la gente mayor, sobre todo la gente mayor, que no podemos casi ni andar y tenemos que bajar al médico, porque el médico lo tenemos aquí abajo. No podemos subir, nos hemos hecho mayores, muy contentos por lo que nos han puesto, pero ahora todos los días fallan.